Aleix, que has anat al zoològic amb l'escola? Sí, I què has vist? he vist animals tancats amb gàbies, una mica grans, lleons, tigres, elefants, monos i zebres. Com estaven? Tristos, em feien pena. Estaven allà tancats amb gàbies, sense poder sortir. Jo penso que estan bé, estan cuidats, els hi donen menjar... Jo crec que no. Deuen voler estar a la selva amb les seves famílies, no allà tancats amb gàbies. Què podem fer? Si jo pogués els rescataria tots i els tornaria a Àfrica. La majoria deuen ser d'allà i cada cop en queden menys perquè els anem agafant i portant-los en els nostres zoos. I què podem fer? Necessitaríem un avió. I també necessitaríem uns veterinaris perquè els tranquil·litzin. O també podem parlar amb les nostres mestres i demanar que no portin més els nens i nenes d'escola al zoo, que allà no hi ha res a aprendre. Si tothom deixa d'anar als zoos, es acabarà el negoci i deixaran de robar més animals. Ostres, Adane, quina bona idea! És genial! Hauríem d'aconseguir que Barcelona es declarés lliure dels zoos, com han fet amb els dofins. Què han fet? Què dius? No te'n recordes quan jo i l'Adane vam fer el vídeo amb el macaco que vam demanar que Barcelona es declarés lliure dels dofins en captivitat? Mira el vídeo. Tenim una molt bona notícia pels animals. Barcelona es declara lliure de cetacis en captivitat. Serà la primera ciutat de l'estat espanyol que deixarà de tenir dofins, orques o belugues tancats en una piscina. Gràcies a Barcelona per liderar el canvi i ser pionera en la protecció dels animals. Gràcies a l'Ajuntament pel seu compromís. Gràcies, alcaldessa de Colau. Gràcies als grups polítics que han promogut o han donat el seu suport a la declaració. Gràcies als ciutadans de Barcelona i a totes les persones d'arreu del món que han signat la nostra petició. Gràcies a les celebritats per donar la cara. Gràcies a totes les entitats que han donat suport a la nostra campanya. Perquè estem orgullosos de la nostra ciutat i de poder dir en veu alta. Adeu, delfinari. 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 I per què no fan el mateix amb el zoo? Què podem fer nosaltres? Anem a parlar amb l'alcaldessa? Anem a parlar amb les de fada? Sí, provem de parlar i a veure què ens diuen.